Hola, aquest vídeo és la continuació del vídeo número 8, pronoms febles 6, i estem tractant el pronom feble I. Aquí tenim les frases que havíem de completar i comentar. Suposo que ja les heu treballat, per tant les empleno simplement amb el pronom i comentaré per cada minidiàleg què substitueix el pronom, en general si és obligatori, i què passaria en cas que no hi fos, si la frase seria incorrecta o bé canviaria de significat. Doncs bé, ja podem anar cap a la primera frase. Jo tinc el balcó ple de plantes, doncs jo no hi tinc res. Això és equivalent a doncs jo no tinc res al balcó. Aquest i substitueix el balcó, és un complement de lloc, és obligatori i no el podem substituir per res. Si no diguéssim res, jo no tinc res, el significat de la frase canviaria. 2. A l'estiu m'agrada anar a la platja, a mi també m'agrada molt anar-hi. També aquest i és obligatori, indica a la platja, i amb el verb anar, per força, hi hem de posar sempre, com a mínim, un pronom. En aquest cas és el pronom de lloc, anar a la platja. No podem dir pas m'agrada anar, hem de dir m'agrada anar-hi, m'agrada anar a la platja. Això et pot cabre al maleter? No, no crec que m'hi càpiga, també aquest i és de lloc, no crec que em càpiga el maleter, simplement substitueix el maleter. Jo passo els matins a l'ordinador, doncs jo hi passo les tardes. Aquest i també és un complement de lloc que substitueix a l'ordinador. Jo passo les tardes a l'ordinador. La frase número 5 canvia una mica perquè diu camino molt lentament, jo també hi camino. Aquest i vol dir lentament i per tant ja no és un lloc, sinó una manera, és un complement de manera. Però el pronom és el mateix, és i. Faig servir les tisores de la cuina per tallar de tot. Doncs jo només hi tallo el menjar. La frase completa seria doncs jo només tallo el menjar amb les tisores de la cuina. És a dir, aquest i substitueix amb les tisores de la cuina. Tampoc no és un lloc ni una manera, sinó que en aquest cas és un instrument. 7. Les frases de la Barceloneta. Em sembla que aquesta tarda aniré a la Barceloneta. El verb anar demana sempre el complement, per tant, jo no hi vaig mai. És a dir, jo no vaig mai a la Barceloneta. 8. Em sembla que avui agafaré el cotxe per anar a la Barceloneta. Diu, i aniràs amb cotxe? Jo per ciutat no hi vaig mai. Aquest i ja no és a la Barceloneta, sinó és amb cotxe. Per tant, és com un mitjà. Avui aniré a la Barceloneta amb cotxe. Jo de tu no hi aniria. Aquí pot tenir una interpretació lleugerament ambigua, perquè pot voler dir amb cotxe o bé amb cotxe a la Barceloneta. En tot cas, no hi ha ambigüitat en la interpretació, perquè està clar què és el que vol dir. Avui aniré a la Barceloneta amb el Ferran, jo de tu no hi aniria. Veieu que la frase aquesta és igual que la d'abans, però aquí aquest i no és de mitjà o instrument, sinó de companyia amb el Ferran. Si compareu, anar amb cotxe vol dir anar a dins el cotxe. Anar amb el Ferran no vol dir anar dins el Ferran, vol dir anar acompanyat del Ferran. Són dos complements que indiquen circumstàncies diferents del verb, però sempre són complements circumstancials que se substitueixen per i. Diu que arriba sempre cap a la 1. Diu, sí, creu-t'ho, no hi arriba mai. Aquest i és cap a la 1. Fixeu-vos que doncs és un complement de temps. Si no hi fos, canviaria el significat, no arriba mai.
Veieu? Vol dir una altra cosa totalment diferent. Aquí, per tant, és necessari. No convé que arribis massa d'hora a la feina, doncs em sembla que justament avui hi arribaré una mica. Torna a ser un complement de temps. Els complements de temps a vegades es poden substituir, depèn del verb, no sempre. Molt bé, doncs fins aquí, fins a aquesta frase número 12, hem vist totes aquestes frases que contenien un complement circumstancial que se substitueix per i. A partir d'ara veurem unes altres frases que tenen un complement preposicional o un complement que se'n diu de règim verbal. Complement preposicional perquè són complements que comencen en preposició, tot i que alguns complements circumstancials ja hem vist que també comencen, però aquests sempre, o també de règim verbal, de règim perquè els verbs es diu que regeixen, que exigeixen una preposició. Però aquí el complement no és una circumstància que ens diu alguna cosa sobre el verb, sobre l'acció del verb, sinó que és més aviat un complement d'objecte que és introduït per una preposició. Doncs anem ja a veure la frase 13. M'he acostumat de seguida a la seva manera de treballar. Diu noi, doncs jo no m'hi acabo d'acostumar. És no m'acabo d'acostumar a la seva manera de treballar. Aquí buscarem sempre, a part del pronom i el complement, buscarem el verb i quina preposició porta. Acostumar-se du la preposició a. Frase 14. Renunciaries al teu sou per ajudar la teva empresa? No hi renunciaria mai. Per tant, no renunciaria mai al meu sou. Aquí i substitueix el meu sou i el verb és renunciar a. Confio molt en els nostres veïns. Doncs jo no hi confio gaire. Jo no confio gaire en els nostres veïns. I substitueix en els nostres veïns i el verb confiar porta la preposició en. 16. Saps que m'he convertit a l'islam? Diu, jo ja m'hi vaig convertir quan era jove. Ja em vaig convertir a l'islam quan era jove. Convertir-se a, en el sentit religiós. 17. T'has fixat en aquell noi que du un conillet tatuat al coll? Sí, ja m'hi he fixat abans. És a dir, ja m'he fixat abans en el noi. En aquell noi. Fixar-se en. Aquest i és en aquell noi. Si et toca la loteria, pensa en mi. I pensaré, t'ho juro. És a dir, aquesta frase vol dir pensaré en tu, t'ho juro. Per tant, i, aquí és en tu, el verb es pensa en, i abans era fixar en, que m'he deixat. Estàs d'acord amb mi que les flors de Bach són una ensarronada? Sí, i estic totalment d'acord. És a dir, sí, estic totalment d'acord amb el fet que les flors de Bach són una ensarronada. Aquí on és la preposició amb? No la amb mi, sinó la de les flors de Bach. Doncs ha caigut. Davant d'un que, les preposicions cauen. Aquest tema ja el tractarem en un altre vídeo. Però de fet és com si fos la preposició amb. Està d'acord amb. 20. Has parlat amb la Carmeta últimament? Sí. Ahir mateix hi vaig parlar amb la Carmeta. Per tant, aquest i és amb la Carmeta i el verb és parlar amb. Parlar també es pot dir parlar de, però en aquest cas és parlar amb. T'han amenaçat mai amb un sable? No, francament, no m'hi han amenaçat mai. És a dir, no m'han amenaçat mai amb un sable. El verb regeix la preposició amb per fer el nostre complement preposicional. M'he d'amoïnar pel que m'acabes de dir? No, no t'hi amoïnis pas. És a dir, no t'amoïnis pel que t'acabo de dir. Aquí és amoïnar-se per. El que passa que el per amb el fa contracció, però és amoïnar-se per.
23. Hem de lluitar per un finançament més just. Si ves, fa anys que hi lluitem i de què ha servit? Fa anys que lluitem per un finançament més just. Per tant, el verb lluitar per. Lluitar per. I fins aquí, doncs, aquestes frases amb complements preposicionals, també dits complement de règim verbal. A partir d'aquí veurem algunes frases amb un complement que se'n diu predicatiu. És un complement que és com una espècie d'atribut, perquè dona un atribut del subjecte o del complement directe, però no es fa amb el verb ser, estar i semblar com els verbs atributius. Concorda amb el subjecte o amb el complement. Ara ho veurem. Fixeu-vos, doncs, amb la frase 24. Diu, oi que s'ha tornat una mica bleda? Diu, sí que s'hi ha tornat, sí. Aquest i vol dir simplement bleda. Fixeu-vos que el verb és tornar-se. Aquest verb tornar-se, com els que veurem després, són típics verbs que porten complement predicatiu. S'ha tornat bleda, s'hi ha tornat. Tinc la sensació que avui duc els cabells massa estarrufats. Diu, no tinguis manies, que no els hi dus pas gaire. Aquest i és estarrufats. Diu, no els dus pas gaire estarrufats. Aquí veiem, a més, que a part que el pronom i es refereix a estarrufats, veiem que els cabells, que és els, concorda, és masculí plural, amb estarrufats. És una característica dels complements predicatius. Em considero una bona persona, ja som dos. Jo també m'hi considero. Considerar-se també és un verb clàssic que porta complement preposicional. Em considero. I per últim, quan l'he vist entrar, m'he quedat garrativat. Diu, t'entenc, jo també m'he quedat garrativat. Aquest i és jo també m'hi he quedat. Aquestes explicacions que he fet, els tipus de complement, poden ser útils si un vol aprendre gramàtica o si un fa al nivell D, etc. Ara, si un ja fa bé la pronominalització o intuïtivament l'aprèn, no cal. D'acord? És com un extra. Molt bé. Doncs veiem, en tot cas, que els tipus de complement que es pot substituir pel pronom i són aquests tres. Molt bé, veiem doncs que tenim aquests tres tipus de complement. Complement circumstancial, que pot ser de lloc, manera, instrument, temps, etc. Sempre se substitueix per i. El complement anomenat preposicional o bé de règim verbal. I, finalment, el complement predicatiu. En el vídeo anterior, al començament, vaig dir a propòsit del pronom i que alguns verbs l'exigeixen, que altres l'admeten segons el cas i que altres l'admeten segons el que vulgui dir el parlant. Doncs ara vegem tres exemples més que ho il·lustren. Posem el 28. Posaràs l'adhesiu al cotxe? Resposta. No ho sé. Encara no he decidit si el posaré. O bé, no ho sé. Encara no he decidit si l'hi posaré. Aquí totes dues opcions són bones. Depèn en la resposta de si ho vols deixar sobreentès o bé vols fer referència explícita al cotxe. Per tant, el pronom no és obligatori, com en tants dels exemples que hem vist abans. I en tots els exemples amb el verb anar també es veia que era imprescindible, però ara veurem que el verb venir no ho és, que el verb venir no és com el verb anar.
vols venir a casa a mirar el partit? Diu no, no vull venir. També seria possible no, no hi vull venir. Com abans, el primer cas sobreentén el lloc, mentre que el segon el fa explícit. Però bé, si la frase fos amb anar, aquí seria obligatori. Per exemple, vols anar a mirar el partit? No, no hi vull anar. Veieu? El verb anar l'exigeix sempre. 30. Un últim cas. Diu que vindrà a l'estiu. No n'estic segur. Jo no crec que vingui. Aquí tenim el verb venir, també, però aquí no pot portar el pronom i, tot i que té un circumstancial de temps, però en aquest cas no l'admet. No podem dir jo no crec que hi vingui, en principi, si no es vol forçar la llengua. Doncs bé, aquests 3 últims exemples són només per fer reflexionar una mica més enllà del que hem vist abans. El que són importants són els anteriors i que ningú s'obsessioni amb aquest tipus d'exemples més específics. En els propers vídeos veurem el pronom en i en el següent veurem quines formes prenen els pronoms quan es combinen entre ells. Tot això si és que no hi ha algun tema més urgent que vol passar al davant. Escriu-me aquest correu si necessiteu alguna cosa i deixeu aquí mateix a YouTube un comentari si us ve de gust. També us podeu subscriure al canal si ho trobeu útil, etc. Doncs res, fins aviat.